Els escacs són la disciplina estratègica del CEPT de cara al nou curs. Una ferma aposta per aquest joc mil·lenari que cada any reuneix a milers de nens, nenes i joves de Barcelona. Avui, el casinet d'Hostafrancs acull la segona ronda d'escacs. Una jornada orientada a totes les categories escolars que comptarà amb prop de 300 esportistes. Altres objectius importants que l'entitat s'ha marcat aquesta temporada són l'increment de la participació de jugadores d'escacs a cadascuna de les competicions i la promoció de la Copa Online, una novetat que va funcionar molt bé l'any passat i que conclou amb una celebració de partides finals al complex de la Mar Vella. Per cert, tots els nens i nenes de la categoria prebenjamí, recordeu que encara us podeu inscriure a la modalitat individual d'escacs fins al 15 de gener a través de l'aplicació de la web del CEPT. Fabià no pensa.